És allà on l'espurna s'encén, cridant a les parets. És ja l'última nit del Rebrot 2013. El primer organitzat per Arran i el primer a Sant Celoni. Ens hem tornat a trobar. Hem tornat a compartir experiències, a discutir inquietuds. Hem tornat a reivindicar la nostra cultura, la nostra música, el nostre país, el país que volem. Perquè ja van 12 anys de Rebrot, 12 anys de plec juvenil i els que ens queden per vindre. L'any passat, a Berga, van dir que havíem nascut per vèncer. I enguany ací, a Sant Celoni, podem afirmar que, a més, hem arrelat, que hem crescut i que portem un any de lluita incansable per la independència, el socialisme i el feminisme als països catalans. Ha sigut un any dur. Les nostres condicions com a joves empitjoren. Un atur del 60%, augments de matrícules desorbitats, una classe política que ens envia a servir cafès a Londres mentre ens venen el país, mentre maltracten a les classes populars, mentre es segueixen enriquint. Perquè tenim molt clar que amb l'excusa d'aquesta estafa econòmica que ens venen com a crisis, ens estan enfonsant i ens estan enfonsant el nostre futur. Per això, continuarem prenent la caputxa a les vagues, continuarem denunciant els bancs que tiren a la gent per la finestra de sa casa quan no poden pagar. Seguirem denunciant les lleis absurdes que es neguen el dret al propi cos, lluitant contra l'homofòbia, contra la transfòbia, contra la transfòbia, contra el racisme i el feixisme, perquè ho tenim molt clar i ho hem de tindre molt clar. Els països catalans, només lluitant tenim futur. Un anyet en què hem tornat a deixar ben clar que la nostra terra, que el patrimoni mediambiental del nostre poble no es toca. No volem ni una contrada més. Venuda als especuladors sense escrúpols, perquè el jovent ho deien ben clar, ni un pam de terra i ni una gota d'aigua. Perquè estem farts de marines d'or, d'aeroports sense avions, de terres mítiques. Perquè no volem Barcelona's Wall i seguirem dient ben alt i ben clar: fracking, no, no i no! Un any en què, a més, hem tornat a recordar en el punt ben alt els que ho van donar tot per la nostra lluita. Perquè 20 anys no ens han fet oblidar a Guillem Agulló i ja poden passar 20 més, 1000, que no l'oblidarem, com no m'ha oblidat a Félix Gonyi, a Villascusa, a Martí Marcó, a Quim Sánchez, a Quico Sabater, als maquis, als milicians antifeixistes i a tants altres. Des d'ací, Elia Badia, Toni Letxa, Joan Serra, us desitgem bon viatge, fidels guerrers, i que la terra us sigui lleu. Nosaltres seguirem perquè allà on siguen els fem sentir orgulloses, perquè la seva lluita, la lluita del poble treballador català, avança incansable sota els seus estels. Un anyet, també en què la unitat popular ha entrat al Parlament, en què els joves dèiem que amb la CUP tenim futur, perquè així ningú ens representa. Els joves tenim veu i lluitem perquè el nostre punt de vista, la perspectiva juvenil, no sigui una mera anècdota electoral, que la política dels joves l'hem de fer els joves i per als joves. Per això hem de continuar treballant per bastir un moviment juvenil de base als països catalans, un moviment juvenil capaç de respondre a les agressions que partim com a classe, com a joves, com a persones i com a país. Cal que ens formem, cal que ens organitzem i cal que ens mobilitzem, que continuem avançant amb l'esperit d'un poble conscient que lluita per la seva llibertat, perquè per vèncer cal anar-hi i anar-hi, i nosaltres anirem per la independència, pel socialisme i pel feminisme als països catalans. Que visca la